Hola, bona tarda. Soc l'Anna Espanyol, una alumna de segon de batxillerat de l'Institut Salvador Espriu, que està situat a la plaça de les Glòries de la ciutat de Barcelona. Avui us vinc a parlar sobre l'ús del català al meu institut. Doncs bé, en el meu institut podem trobar una diversitat de la llengua a l'hora de comunicar-nos entre l'alumnat i el professorat. El fet que vagi a l'Institut de Barcelona fa que hi hagi una part de l'alumnat que tendeixi a parlar català o castellà en funció de quina sigui la seva llengua materna. Respecte al professorat, la majoria d'ells es dirigeixen als estudiants parlant en català. A més, tenim la sort que el nostre centre agrupa professors catalans d'arreu d'Espanya, des de valencians, tortosins fins mallorquins. Això fa que l'alumnat s'acostumi a escoltar i a entendre els diferents dialectes del català. Per altra banda, si parlem de les activitats i les excursions, sempre s'intenta potenciar sortides on es faci ús de la llengua catalana. Per exemple, a l'últim trimestre, el segon de batxillerat vam anar al Teatre del barri de Sant Andreu de Barcelona a veure l'obra de teatre de la plaça del Diamant, la qual és la lectura obligatòria per la selectivitat d'aquest any. A la vegada, com tenim la sort de viure a Barcelona, podem aprofitar la riquesa cultural que ens proporciona la nostra ciutat i fem sortides al casc antic, a museus d'autors catalans com el Museu Miró i altres. A més, també es fan altres activitats que proporciona el propi professorat de català, com ara la que estic realitzant jo ara, la del Web Congress de la Universitat de Cambridge. Per tant, el nostre institut valora molt l'ús de la llengua catalana i contínuament busca potenciar l'ús d'aquesta mitjançant activitats diverses. L'Institut Salvador Espriu busca que el català deixi de ser una llengua minoritària i que a poc més estudiants se sentin orgullosos de poder ser bilingües. Moltíssimes gràcies i fins aviat.